Avui hem presentat l'informe de sinistralitat dels últims 5 anys i amb aquest informe evidenciem la realitat, que les dades de sinistralitat a Catalunya són inacceptables, que som la comunitat autònoma amb un major índex de sinistralitat i, per tant, la comunitat autònoma que més accidents de treball i malalties professionals pateixen la seva classe treballadora, i això entenem que és com a conseqüència de la degradació de les condicions de treball, la crisi, les reformes laborals, el desmantellament de la negociació col·lectiva i les condicions precàries de treball han donat lloc a aquestes dades d'accidentabilitat a la feina i d'infermetats professionals que, com diem, no són acceptables. Més de 400 persones han mort a la feina durant els últims 5 anys, persones que anaven a treballar i que mai més van tornar a casa seva, que anaven a guanyar-se la vida i que la van perdre, i això no és acceptable. Hem de canviar. Estem en un país en el que no hi ha cultura preventiva, no hi ha inversió en prevenció per part de les empreses, hi ha una contínua inaplicació de la norma i, a més, estem en un país on els treballadors i les treballadores no poden denunciar el seu dret a la salut a la feina, i per tant tot això ha de canviar. L'administració ha de posar mesures, s'ha d'invertir en prevenció, s'han de fer polítiques preventives concretes, s'ha d'exigir a les empreses que apliquin la llei de prevenció de riscos laborals, que tinguin mesures de prevenció per evitar accidents i infermetats professionals, que inverteixin en inversió i, sobretot, que es modifiquin les condicions de treball precàries que fan que les persones treballadores s'accidentin i sofreixin infermetats.